majestat, ja han vingut? Sí, ja estan així. Fotre, un príncep, què bé són això? Segur que les seues malalties estan cobrides amb una bona alimentació a base d'ous. Suggerís que anem a ajudar-lo. I qui anirà? Tu, que eres molt llesta. I per què saps volar? Hem cridat majestat. Ostres, qui sou? Qui us sembla? Em sembleu la mort. Bingo, sóc la morta. Crico, bon dia tingues tu també, filla. Coneixeu el llenguatge de les gallines? Què? Parla més alt, que sóc una mica sorda. Corres, que em podaven! Para, malèsia gallina. Que cresto això? Per tots els esperits del bosc, una gallina curiosada. No sé on anirem a parar. Té plomes, ales, un bec i potes de pardal, però camina. Que estrany! Perfecte! Voles i com deia la meua iaia, pardal que vola a la casera, ja vaig, efecte flamerada. No és un faisán, ni tampoc un ànec, ni una perdiu. A Hebreka, ja estic. Sí, un gall. Cacà! Com es cuinaré? Al forn no, ve fredit a la paella cruixent i daurant. Ajá, allà ve la paella. Em vols contar què fas tu per així? Doncs, Coco, mon pare m'ha tirat de casa i m'ha dit que fins que no aprenga no torne. I ja l'has après? Què hi va? Si s'imiten quasi totes les veus dels animals, però no sé com cantar un gall. Ostres, que hi he pegat el príncep! Ostres, que s'està alçant! Es pot saber quin escàndol és aquest? A veure si no es pot morir tranquil. Oh, miracle, miracle!